niño pijo. Tiene un Ford Fiesta blanco y un jersey amarillo. Por el parque les veo pasar. I qui no va cantar aquesta cançó, encara que fos en la tornada de Súfreme Mamamón, devuélveme a mi chica, Hombres G, 32 anys de carrera. Avui han omplert el Liceu Sweet Festival per recuperar tots els seus èxits. Recordem que van arribar a vendre 21 milions de còpies a tot el món. Com va aquest retorn, Jordi? Bona nit, Josep. Doncs sí, molta expectació per part d'aquelles adolescents dels 80 i dels 90 que han vingut aquí al Liceu. El primer concert dels Hombres G al Liceu. Ara ja hem pogut escoltar, per exemple, cançons com Venecia, Sufre Mamón o Marta tiene un marcapassos. L'any 1992 la formació es va dissoldre i després, el 2002, va tornar als escenaris. El 2015 va ser el seu 30è aniversari i ara estan preparant molts més projectes. Estamos preparando un nuevo disco que ya es hora, que hace 7 años que nos sacamos un disco de temas totalmente nuevos, con una gira tremenda ya encima, con muchísimos conciertos, tanto en España como en América, en México, en Estados Unidos.